Aquesta jornada de debat sobre Valorti Bàsquet i tenim aquí a la taula els quatre ponents que ara us presentaran. Jo només volia aprofitar per dir que intentem aquestes xerrades que l'olla agulli al voltant de temes que ens preocupen els que estem embolicat en el món de l'esport, tant si som directius com jugadors com entrenadors. En tot cas, passo la paraula al Jesús, a qui vull agrair la feina per organitzar tot aquest acte, membre de la Junta, i que comenci la presentació i de seguida passem al debat. Em sentiu bé? Sí, no? Em sentiu prou bé, m'estava aguantant. Més que res, donar les gràcies als quatre ponents. La veritat que és un orgull presentar amb tots ells. Una mica com ens deia en Joan, ja sabeu que aquesta és la tercera edició. Hem parlat sobre la pròpia formació de l'esportista, la primera edició. L'any passat vam parlar de la influència de l'entrenador i aquest any el que volíem era dedicar-ho una miqueta a la figura dels pares i les mares, de com què podem aportar envers la formació del nostre fill o filla, i no tan sols des de la vessant esportiva, sinó també social i altres valors que li puguem afegir per ajudar-lo a desenvolupar-se com a persona i com a esportista en la vida. Jo no em vull estendre perquè el que volem és que ells ens han fet la seva idea, ja veureu que serà força interessant. El format que farem servir és el típic de conferència, anirem donant passos als diferents ponents i quan acabem quan ells acabin totes les ponències, doncs hi haurà un torn de preguntes en el que podreu preguntar-vos el que us convingui i a qui us convingui. Tenim a la Sílvia Font Puig, és exjugadora i actualment és entrenadora. No us llegiré el currículum de tots perquè és prou llarg, està en el programa. També teníem nosaltres en Carles Valllovera, en Jordi Sanuy i en Lluís Puig. I començarem per l'últim que he dit. Així que quan vulgui, Lluís, com ho Jo me'l programa incorporaré perquè així no ve la presentació d'entrada. Moltíssimes gràcies per haver-nos convidat, que per nosaltres també és un plaer estar avui aquí. I bé, ja veieu el títol, no? La influència dels pares i mares en l'evolució de l'esportista. Per Jordi i jo procurarem abordar aquest tema des de diferents vessants. D'entrada hem fet un llibre enguany per aquest Sant Jordi, justament, que l'hem estat presentant a diferents llocs i a més, que és un llibre que hem entrevistat a 18 esportistes d'alt nivell i hem vist quin és una mica el seu secret per poder excel·lir en el món de l'esport. Per tant, us transmetrem una mica sobre aquest tema d'avui, què és el que pensen aquests esportistes i els experts que han col·laborat en aquest llibre. Després, jo personalment vaig estar 9 anys esportista de tenis taula, jugava a tenis taula, vaig estar com a esportista d'alt nivell en el CAR de Sant Cugat i competint en diferents clubs tant a nivell català com a nivell estatal. I no vaig tenir la sort de quedar campió del món, ni campió d'Europa, ni campió olímpic, però sí que vaig ser campió d'Espanya. Vaig tenir l'oportunitat de participar en campionats d'Europa i en la selecció espanyola absoluta, amb la qual també puc transmetre una miqueta quina ha sigut la visió que per part dels meus pares em van transmetre en aquell moment. I després actualment soc fisioterapeuta, per la qual també dintre de la llitera nostra sempre els esportistes ens expliquen unes quantes coses que m'he de fer una mica com el sofà que utilitza el psicòleg o el divan que pot utilitzar menys. Després el Jordi us explicarà la seva visió com és cap de premsa d'aquesta casa, i també una mica de la visió com a pare. Bé, parlant una mica, veient una mica de l'opinió dels experts i els esportistes que participen al llibre, crec que l'any passat, una de les darreres xerrades que vau tenir aquí, us va venir el Pep Marí, que és l'actual cap de psicologia del CAR de Sant Cugat, i és un dels experts que participa en el capítol just de la mentalitat. I al CAR de Sant Cugat els psicòlegs utilitzen el que diuen 4 etapes. Una primera etapa que és el fet de poder aprendre, una segona etapa que és el fet de voler aprendre, una tercera etapa que és el fet de saber aprendre i una quarta etapa que és el fet de demostrar el après. Difícil de poder demostrar aquell dia, en aquella competició, en aquell moment. I potser el punt que ens incumbeix més amb la xerrada d'avui és el fet de poder aprendre. Perquè poder aprendre què vol dir? Vol dir tenir la capacitat, té a veure amb la manera de ser de l'esportista i té a veure amb la manera de ser amb les característiques del seu entorn. És a dir, aquell entorn que sigui favorable, que aquell entorn sobretot no resti, en tot cas que quedi neutre i si pot ser que sumi, que s'acompanyi, que ajudi.
de poder aprendre, doncs probablement ens trobem en un club en el qual hi ha uns entrenadors, uns tècnics que volen ensenyar una sèrie de coses als jugadors i potser ens trobem amb aquell cas que els pares influeixen massa des de la grada, vinga, passa! I potser en aquell moment ha de ser l'entrenador el que ha de guiar més, aquest poder aprendre cal tenir-lo. Per exemple, el Joan Verdú. El Joan Verdú és un dels protagonistes del nostre llibre, jugador del primer equip de l'Espanyol, i ens diu la família és essencial. Quan li preguntem, escolta, què n'opines d'aquest punt? Ens diu, doncs la família és essencial. I vaig anar a la Corunya, quan va canviar de club, diu, amb la que ara és la meva dona, i és bàsic. La família, els pares, ara els nens, quan les coses no van bé, de l'entrenador, i etc. Diu, però et cal el suport de la teva gent i ara més que mai. És a dir, que la família sempre està allà, sempre t'haurà d'ajudar, però probablement d'una altra manera, no en l'aspecte tan tècnic que ja hi ha les persones adequades per poder-ho fer. El Joan Canyelles, exjugador d'aquí de Granollers, d'handbol, i ara actualment a l'Atlètic de Madrid, recentment campió del món, diu el que t'envolta és molt important, la família, els amics, la parella, alguns potser els afecten més les coses que altres. La confiança és decisiva per poder jugar bé, això està claríssim. Per tant, un altre jugador que ho emfatitza molt. El Joan González, actual campió olímpic de taekwondo. Una persona probablement de les 18 que surten a la lliga amb un futur més esplendorós per l'edat que té, la joventut que té i que acaba ja de quedar campió olímpic. I nosaltres els fèiem una darrera pregunta en el llibre i els dèiem quin era el seu secret per arribar a excel·lir dintre del seu món de l'esport. I aquest és el que ens va deixar molt clar, que diu, per estar al 100% haig de fer una vida molt equilibrada, però sobretot estar bé amb la meva família i amb la meva xicota. M'ho haig de passar bé competint. És veritat que són molt importants els entrenaments i la preparació física, però estar bé amb tu mateix és bàsic. I això és veritat, no pots anar a l'entrenament pensant, ostres, escolta, m'he discutit amb la mare, m'he discutit amb el pare, m'he emprenyat de jugar amb l'anyet, no, sinó que haig de tenir les coses ben endreçades, això m'ha d'ajudar a tenir aquest poder aprendre, quan vaig a predisposar-me a aprendre ja no solament en l'esport, sinó quan vaig a la classe de matemàtiques o quan vaig a la classe d'història, això ens fa igual. L'Àlex Corretja, un altre dels experts que ens hi surt, i ara actual capità de la Copa Davis. I ens diu una cosa molt interessant, ens diu, jo li vaig preguntar, dic, mira, amb un nano de 13-14 anys, quin consell li donaries quan comença a destacar i perquè segueixi en la seva carrera de manera triomfant? Diu, mira, jo el que li aconsellaria és que triï el seu equip, que triï la gent que l'haurà d'ajudar, que triï l'entrenador, que triï el preparador físic i que triï el seu metge, el seu psicòleg, que formi el seu equip i que realment escoltin el seu equip. Els pares l'han d'acompanyar a un altre nivell, no en el nivell tècnic, no en el nivell de la preparació física, no en el nivell de voler entrar en aquells detalls que, escolta, ell ha de confiar en el seu equip, perquè realment prescindeixi de tots aquells elements que el poden distorsionar tant el seu treball com la seva evolució. Realment m'emfatitzava que hi havia moltíssima gent que s'havia quedat en el camí i diu, ara em trobo com a entrenador que em ve molta gent, escolta, el meu fill juga de nassos, mira-la a veure perquè juga de nassos. Sí, diu, pilotejant és una passada, és el rei de l'entrenament, però quan arriba a l'hora de la competició s'ha de patir, s'ha de tenir paciència, s'ha de saber guanyar, s'ha de saber perdre, s'ha de saber superar moments difícils, i això és probablement el que acaba fent un gran jugador gràcies a l'ajuda dels diferents tècnics que els tenen al seu equip. Si no, no n'hi haurà prou amb dir-li, nen, fota-li fort, vinga, no n'hi haurà prou. I això ens ho corrobora amb el Cel Granollers. El Cel Granollers diu, quan li diem la pregunta aquella típica de dir quin és el teu secret, diu l'entorn familiar quan ets jove és molt important, sobretot els pares. Diu, i estic molt agraït perquè mai no m'he sentit pressionat ni res de res. És a dir, a un nen això li dona molta tranquil·litat. És el seu secret. És a dir, jo he arribat on estic gràcies a que no m'han posat mai cap pressió. Ara fa un moment parlàvem i deien, escolta, nosaltres aquí la pressió se l'ha de posar el propi jugador, els propis tècnics, nosaltres des del club no volem, escolta, has de pujar, no, sinó que la pressió ens la posem amb la responsabilitat de cadascú, amb el compromís, amb el dir, escolta, jo vinc aquí, jo jugo, m'ho haig de passar-ho bé, haig d'aprendre i voler aprendre i poder escoltar els que en saben una miqueta més que jo, perquè per això són els tècnics i són els experts i em poden portar i guiar per aquest camí. I acabo amb un protagonista més del llibre, que és el Kilian Jornet. Penso que darrere no cal dir res d'aquest noi, és un superdotat, és un superhome, de fet la seva pròpia mare diu, compte, no l'intenteu imitar massa, no fos cas que prengués un mal.
diu, necessito equilibri total, necessito equilibri mental, necessito estar relaxat, en un ambient en què em senti bé, allunyat de tot, estar una setmana en un refugi per la fe que hi ha equilibri a tots nivells, sentimental, físic, de salut, és a dir, que s'ha de buscar aquest equilibri, que no hi ha el busca doncs, a les muntanyes, amb el seu tècnic, amb les seves sabatilles, les seves 4 coses i realment fent el que li agrada i progressant en aquest sentit. Deixem de banda la visió d'aquest expert o esportistes d'alt nivell i us transmet una mica la visió com a esportista que jo vaig ser. Jo recordo que vaig entrar al CAR de Sant Cugat amb 17 anys, ara ja fa 25 que el CAR de Sant Cugat funciona i aprofitant la benentesa de fer aquest llibre he pogut entrevistar-me novament amb la gent que quan vaig entrar allà eren també conillets d'índies com nosaltres. En aquell moment, ara quan hem de parlar amb el psicòleg, el Pep ara és el cap de psicologia. Quan hem de parlar amb el Francesc, abans era un metge normal, ara és el cap de psicologia i investigació. I he pogut veure una mica com han evolucionat també tota aquesta gent. I recordo que nosaltres allà, per nosaltres era una novetat aquí, quan vam arribar d'entrenar 4 hores diàries, 5 hores diàries. Això ho devien fer-ho 4 equips de futbol que eren professionals, però esportistes així, de manera reglada, dintre d'un centre i amb molta gent, no era com una prova pilot. I recordo les paraules que ens van dir en aquell moment, doncs justament era el Pi de la Serra, el que estava de director de la Blumen, i va venir de director en Conxis del CAR i va dir: senyors, això no és una casa de barrets, això és un laboratori d'esportistes. Aquí farem proves, farem el que sigui, us ajudarem en tot el possible perquè vosaltres pugueu aprendre i progressar per arribar a treure resultats. I probablement, i no malinterpreteu el que ara us diré, probablement vosaltres no us assolireu potser aquests resultats. Molts de vosaltres no els esteu aquí. Això serà amb el pas dels anys, amb el pas que tota aquest engranatge comenci a funcionar i que tot vagi progressant. Però de ben segur que comencem avui una cosa molt important. Jo vaig tenir molt clar el que em van dir els meus pares quan hi vaig entrar. Era una decisió difícil de dir, ostres, aquest compromís que agafes d'estar aquí, m'han dit, Lluís, no deixis mai davant dels estudis. Probablement perquè sabien que l'esport que jo em dedicava, que era el tenis taula, no tindria un futur esperançador com per poder-me guanyar molt bé la vida en aquest sentit. Però penso que també tenir el cap ocupat en diferents coses és important, perquè si no, si ho centres tot en una cosa, la capacitat de frustració després és molt gran. És a dir, si a més veurem i veiem, tenim l'experiència que molts d'aquests esportistes tenen carreres, a les estones lliures que tenen les aprofiten per estudiar, les aprofiten per progressar en altres nivells en els quals els hi va bé fins i tot descansar una mica, no estar tot el dia a l'entrar la pilota, no estar tot el dia a fer això, sinó que les estones de relax puguin progressar en aquest sentit. Allà el que sí que jo vaig aprendre, jo us deia abans que no havia sigut mai un gran campió, però vaig aprendre una disciplina, una manera de fer, i van contribuir forces professionals. Però en la meva progressió voldria destacar-ne un, que va ser el meu psicòleg, que va ser el Pep Marí. I el Pep Marí tenim una fórmula mitja que ell ha tret en el seu primer llibre, que va ser Aprender de los Campeones, i em va fer molta il·lusió perquè va dir, no, aquesta fórmula és de Lluís, no, fórmula l'hem escrit de junts, no? I és aquesta, i és la que me vaig emportar i que m'aplico en el meu dia a dia, ara com a fisioterapeuta, abans com a esportista. I és que és gana, en el ben entès entesa com una ambició, com ganes de superar-te tu mateix, més humilitat, és a dir, per reconèixer els errors i sempre voler millorar, més ordre, és a dir, tenir les coses ben ordenades, no? Saber com t'has d'organitzar per poder arribar a les coses que fas, això és igual a progressió. És a dir, aquestes 3 coses comporten progressió. No sé si aconseguiràs ser campió del món o ser campió d'Europa o ser olímpic, però sí que fent aquesta fórmula de ben segur que aniràs progressant en els diferents àmbits. Per tant, per mi ja va ser una experiència boníssima i crec que l'esport ens aporta moltíssimes coses, i més un esport com pot ser un esport en equip, que ja aprens molts valors dintre d'aquest equip que dius, jo no he estat molt bé, però probablement al meu costat he contribuït en que ella sigui millor i la suma de tots els esforços és el que ens acaba donant el resultat. I per acabar la visió com a fisioterapeuta, el que us deia, jo vaig estar després com a fisio de divisió d'honor de les periodistes del Club Deportiu Terrassa de hoquei herba i portava tant els nois com les noies durant la setmana, els caps de setmana dels partits portava l'equip de divisió d'honor i t'expliquen moltíssimes coses en la llitera dels esportistes. T'acabes dient una mica un confident allà dintre en aquella teva sala. I de ben segur que aquestes confidències les poses en comú, les
tècnic, amb l'entrenador, amb el preparador físic, amb el psicòleg que hi és, amb els diferents components. Per què? Perquè tots el que busquem és contribuir a que aquests esportistes amb els que estem treballant progressin i segueixin endavant. Ens deia la Isa Bonet, una de les pitxes que surt en el llibre, i ens ho comentava l'Helena Congost. L'Helena ens deia, gràcies a la fisioterapeuta vaig poder participar als Jocs Olímpics perquè fins al darrer instant va estar intentant-me recuperar. O, doncs, el Juan Cobral, conegut per molts de vosaltres, que diu que, en especial, el que ha hagut de fer en aquests darrers anys moltíssim ha estat un treball preventiu. Però és que jo m'he fixat més en aquesta vessant, i us parlo de la vessant més de fisio, però de ben segur que els preparadors físics, els entrenadors, cadascú veureu com em realitzarà un diferent aspecte. D'acord? Ja li cedeixo la paraula al Jordi. No, li volia preguntar si hi havia quedat clar o no que havia sigut lliure. A banda d'això. Que havia escrit. Sí, no. Jo prometo no parlar-me. No, he vist al cap una frase fora de guió de l'Oriol Font, que va estar al capdavant de la presidència de la Barça durant molts anys, i sempre explicava que quan un jugador arribava, ell el començava a preparar per quan deixés d'estar en un club com el Barça, com el Lluís, possiblement serien molt pocs els que continuarien i arribarien a l'experiència, no? Aviam, jo intentaré parlar com a periodista, com a cap de premsa d'aquí del Club de Bàsquet de Granollers. Agraeixo la invitació al club i també que hagueu vingut a escoltar aquestes xerrades, que avui dia, li deia al Jesús, organitzar qualsevol cosa ja és un èxit, vingui o vingui o menys, perquè la veritat és que la cosa no està com per moltes persones. Sobretot res des d'un rigor científic, i més tenint aquí un psicòleg que tot el tema del podrà parlar millor, el tema de l'èxit, per exemple. Per un costat i com a mitjà de comunicació, sí que és veritat que a vegades hi ha la possibilitat de crear i ensorrar figures alhora, i serien ser, per exemple, un cas que hem tractat molt darrerament, que era el del Ronaldinho, que va cantar la seva excel·lència fins que el jugador va deixar de rendir, no per qualitat, sinó perquè el seu cap li va dir prou, precisament a vegades més enllà del punt de vista físic, és molt important també el punt de vista psicològic, i també per aquestes coses que passen als mitjans de comunicació. Ningú havia entrevistat amb Ronaldinho fins que va baixar al seu nivell, i a partir d'aquí tema de filtracions que tampoc anirem explicant a través del club, que el mateix que vol col·locar dalt, després el col·loca a baix, comença la caiguda de l'ídol i havia sortit tota la vida i no sabia res, fins que, per exemple, alguns mitjans comença a sortir i intentar trobar alguna excusa per si el jugador no continua. Això seria una mica visió d'aquestes figures, d'aquests ídols que a vegades poden caure de manera igual que pugen, allò de mantenir-se és el més important. Com a periodista local, perquè abans d'entrar a treballar aquí al Club de Bàsquet de Granollers, més o menys a la majoria dels centres de comunicació d'aquí, sí que és veritat que moltes vegades els pares, i això es tractarà molt des del Carles i la Sílvia, sí que és esportista. Jo en el meu cas sé que jo és que jo a futbol esportiu, però ja sé que no és Víctor Valdés, o sigui, ho tinc clar. Però moltes vegades sí que és veritat que treballant a Revista Vallès o a Ràdio Granollers o a la televisió de Granollers, vingut pares a intentar promocionar els seus fills dient que realment se n'està parlant poc, i allò pares una mica cap de premsa amarat de petits, no? I per exemple el cas que deia Lluís del Marcel Granollers és important de dir, home, jo he arribat a veure uns pares molt impressionats, possiblement si allò cada dia que estan darrere meu, allò guany aquí, que és allò, potser hauria plegat abans, no? I el que dèiem de l'èxit, no? Que és molt efímer, i per això jo crec que és més important, i que és un club abans de formació com a Club Bàsquet de Granollers, doncs de dir-li als jugadors que el bàsquet és important, que a més és una organització per la vida, com qualsevol altre esport, aquesta història de formar part d'un equip, d'un tot, però sense deixar d'estudiar, perquè l'èxit és molt efímer i és important els estudis. I aquí una petita reflexió que segur que la Sílvia després ampliarà, que és que cada vegada és més difícil compaginar l'esport quan un esportista més o menys arriba a l'excel·lència amb els diferents estudis. Sí que hi ha la idea de poder acabar una carrera, si no som en 5 anys, en 7, però la intenció d'acabar-la, i per exemple hi ha l'experiència aquí de l'Institut Carles Vallbona, que com a mínim intenta fer una espècie de, perquè vam buscar les places aquí també, que donen
lligats als esportistes, sobretot els d'handbol, els de voleibol. Hi ha un esport que ha quedat fora, perquè també això feia que hi hagués moltíssima gent que intentés entrar aquí en altres esports com el bàdminton i així, però també han regulat una mica perquè al final els esports que es consideren importants tots hi són, però no estaven tots a la mateixa alçada. I bé, també com a cap de premsa d'aquí del club, un moment difícil quan no es pot passar les informacions anònimes que crec que havien de vendre 234 milions d'euros de pessetes, i vam vendre 37, és a dir, va ser un èxit total. Com a mínim qui va comprar les accions després li van tornar els diners, que ja va ser alguna cosa. També he vist l'intent aquest dels pares, no? de pressionar entrenadors, pares aquí fent cua per intentar canviar l'entrenador perquè el seu fill no juga, que eren directius, també això, en altres èpoques, no? Aquell directiu que està a la directiva per ajudar, però que està per ajudar i que ni seria si no hagués possiblement el seu fill jugant, no? I al final el que hem d'aconseguir és que els nanos disfrutin, que vagin a l'esport que el volen, al temps que el volen, que vagin provant i que no es preocupin massa amb més coses. I sobretot, acabo amb aquest punt, estic a parlar d'un personatge de llibre de Lluís. No, el Santi Freixa, per exemple, un esport minoritari com és l'hoquei, no? Ell juga a Holanda, treballa a casa, les seves coses d'allà, i el que està ensenyant als treballadors de l'empresa per la qual treballa és els valors de l'esport, els valors que tots hem après, d'alguna manera com desenvolupar-los en el món de l'empresa, no? De la superació, de la concentració, de l'ordre, del treball en equip, doncs són uns valors que d'alguna manera aprens quan estàs en un club com aquest, com el club de bàsquet Granollers, on tens interessat en crear jugadors però també en crear persones i evidentment aquests valors, si no triomfen, no és el més important allò triomfar en un esport, sinó realment passar-t'ho bé, aquests valors sempre els tens, sempre te'ls emportes, són uns valors que es poden servir per qualsevol cosa. I és evident que com a pare comentava abans, sempre vols que els teus fills siguin els millors, però realment no és incompatible amb que si es pot guanyar es guanyi. Però no sé, jo per exemple, crec que la gent del bàsquet té més sort, jo ara estic col·locat en un món com el del futbol i jo que em considero una persona pacífica ja he tingut 2 o 3 enganxades en segons quins ambients sense poder-les col·locar. Per exemple, en un camp de futbol, el fill juga de porter, la porteria no està fixa de terra, que si qualsevol moment que m'avançava per causa d'una porteria o no, allà ens vam equivocar perquè vam dir que hauríem d'haver dit el partit, jugant, no em vaig posar darrere la porteria i així, evidentment li vam dir a l'àrbitre. Bueno, pràcticament. Què passa amb això i tal? I va venir l'encarregat del camp i va dir: usted no puede estar aquí, que es una zona de paso. Una zona de personas que me han dicho que se ha quejado de las porterías y que se va a ir de aquí, digo, por las buenas o por las malas, ¿no? Y yo, no sé si pasa. Yo me parece que va a ser por las malas. I quan el bon home va fer així, jo evidentment no m'ho esperava, els pares de l'altre equip el van agafar, van tancar el bàsquet, que s'ha acabat el partit, i em van anar a disculpes, no? Que jo crec que això, que ara espero no ser una mica massa elitista, perquè soc una persona de bàsquet, crec que al bàsquet això no passa, però també... No cal hi ha una espècie de porta cau, però ja està. Molt bé, què vol dir això? Bueno, jo penso que l'altre dia, ara que estem amb el tema de les noves tecnologies, del Twitter i de més, vaig veure que justament un Twitter, que vaig llegir perquè si no ho sé de memòria. No, el fet és que justament el Xero Gasol, que és un psicòleg clínic i en breu esportiu, penjava un tuit que penso que és molt escaient a la xerrada d'avui, que diu, quant als pares, no? Diu, acompanyar sense empantar, escoltar sense jutjar, animar sense intimidar, estimular sense comparar. Penso que queda una mica com a colpó de dir, guaita, penso que aquesta frase, aquest tuit, allò que sembli caràcters que hi ha, crec que molt encertat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. No podeu, si us ha agradat podeu aplaudir. No, jo no. Ara
incorporem alguna cosa de les que... Jo també agrair l'oportunitat de venir aquí a poder compartir entre tots, perquè al final acabarem compartint una miqueta del que es tracta, no? Jo treballo amb esportistes d'èlit, soc jugadora i soc mare. Tinc dues nenes que juguen i un nen que no juga. Aleshores, clar, jo ho faig una mica més de la vessant mixta. Jo quan he sigut jugadora, a mi els meus pares, el meu pare havia sigut internacional, també em recolzava, però en cap moment em va fer pressió. Era una altra època, anava sola al camp, tornava amb autobús, aquestes coses ara no passen. El pare i la mare porten la bossa, t'acullen, t'esperen, t'has d'esperar fins a l'últim moment. Jo no he viscut gaire de la meva adolescència, però he tingut temps, he tingut moltes coses que fer. Ara els cotxes estan molt preocupats per les adolescències perquè tenen massa temps per viure-la. Total, que jo el que faig és em plantejo per què fan esport els nostres fills? Per què decidim que fan esport els nostres fills? Segurament no és una necessitat que volen ells, és una necessitat perquè diem, heu de fer esport. Estic totalment d'acord, perquè té una sèrie de fisiològicament, psíquicament, amb tots els aspectes té una quantitat de beneficis, dels que no parlaré perquè no som especialistes, però els té. Però quan nosaltres decidim fer això, els preguntem a ells quin esport els hauria de fer. Evidentment, si tenen així 7 o 8 anys, quan es comencen, tots diran futbol, perquè jugaran a la tele és l'única cosa que faran. Jo tinc dues nenes i si per elles tots jugarien a futbol. Evidentment, com que encara no ho han decidit, juguen a bàsquet. No li dic influència, no. Us explicaré que el meu fill no juga a bàsquet, el meu fill juga a tenis. Per què? Perquè no li dona el toquin, és molt fàcil. Jo m'he preocupat de veure com és ell. Ella, l'enemic, a l'altra banda i el mar. Entens? És a dir, que tenis. Cadascú té que anar... Clar, això és important. I no podem dir, jo he jugat tota la meva vida a bàsquet, el meu fill jugarà a bàsquet. Ja ho hem intentat, però el seu caràcter no li anava. Les nenes sembla que sí, vale? Però clar, el primer que vaig fer és, vale, d'acord, jo en tot l'esport no. Això és com l'escola. Suposo que quan teniu un fill i us teniu l'hora de portar un anar al col·le, jo almenys em vaig plantejar quina escola vull que tingui els mateixos valors que jo he donat. Ni almenys. A vegades dius, no, ara si la que tens al costat doncs ho fas així, però si pots escollir has de ser una mica coherent entre el que tu ensenyaràs a casa i el que l'escola els donarà. A nivell esportiu, des del meu punt de vista, ha de funcionar una miqueta. I si més no, s'ha de tenir un control. És a dir, els vostres fills estaran en mans d'algú que tindrà una enorme influència en ells. Una enorme influència. I l'entrenador és un personatge molt important. Per això ha de tenir una titulació que teòricament els hem d'ensenyar, ha de tenir un coneixement, ha de tenir una sèrie de valors afegits per fer aquell esport. I jo no puc agafar i dir, la parto aquí i jo l'he de recollir quan acabi. He de saber com és aquella persona, he de dir al meu fill. Aquella persona, jo com a entrenadora em preocupo com són les meves jugadores. Parlo femení perquè porto noies, també he portat nois. Jo em preocupo com són. Els he preguntat per què volen jugar a bàsquet, quin és el seu objectiu. Perquè mereixen un respecte, un reconeixement, un saber què fan allà i per què ho volen fer-ho. I això a vegades ho diem els pares. I no ho haurien de fer els pares i els entrenadors. Ens hem de plantejar què esperen, què busquen, quin tipus de reconeixement necessiten i els hem d'acompanyar. És fonamental, és com a professor. Hi haurà un nen que no li agradarà mai les matemàtiques perquè el professor de matemàtiques és obsessionat a l'hora d'ensenyar-les, m'enteneu? Doncs és igual segurament si li poses una mica més d'aquí, una mica més allà, aquell nen acabarà d'agradar-li això. En bàsquet és exactament, sobretot amb noies, moltes noies pleguen perquè senzillament no se'n pot patar a un entrenador. I és cert, els nois fan menys, tenen més capacitat de guant en aquest aspecte. Aleshores, és important saber a on el posem, per què el posem i què pretenem. I una vegada dit això, una de les coses importants és saber si nosaltres serem coherents amb Danil Ullà, per exemple. Festa d'aniversari, vull anar a una festa d'aniversari. Ja l'hem preparada. Ja li estem ensenyant al nen o la nena, parlant de petit, Ja m'imagino que amb 18 anys no van a festa d'aniversari, si l'ha visitat a la nit, suposo.
Llavors dius, què li estàs ensenyant al teu fill? Tu què li estàs ensenyant? Que per un efecte es pot saltar. Poder saltar si va al dentista i qualsevol la fora al dentista. Enteneu? Doncs això ja és un raonament, però per un efecte no té sentit. O no hi pot anar perquè ja fa una miqueta més gran, 11, 12, 13, té exàmens i no ha estudiat. Ja, el que li hem d'ensenyar no és que es queda sense això, li hem d'ensenyar a organitzar-se el seu temps. Per què? Perquè ells tenen una responsabilitat. I aquesta responsabilitat nosaltres com a pares ens hi hem d'ensenyar. Han d'aprendre a que quan juguen en un equip és per alguna cosa. I una de les coses, és els valors que he apuntat aquí un munt, és el compromís. Tenen un compromís. Tenen un compromís que hem escrit nosaltres per ells, però del mutu acord. Per tant, és, no, vaig a la platja, o no sé què, que tinc una activitat... No. He de complir amb allò, he de complir amb els entrenaments. Jo ara veig un munt de gent que, sobretot els que tenen, que van a preparar per activitats, que desapareixen del món. És un problema de falta d'organització. Si els ensenyem a organitzar-se bé, no els hauríem de tolerar que ho fem. Però no perquè hi hagi falta d'entrenament, sinó perquè ho faran a qualsevol altra cosa de la seva vida, perquè l'esport és un reflexe de la vida. Puc trobar per on entès la sortida. Si li he de donar el que ens dona l'esport és tan gran que li hauríem de donar molta més importància del que li donem. No és un divertiment, només. És un formar-me. Una altra de les paraules, de les valors, per fer una mica la frase que hi havia, és el tema de la responsabilitat. Compromís ja s'ha de anar, el tema de la responsabilitat. He d'arribar a l'hora, la puntualitat és bàsica, he de tenir unes normes d'higiene, si et dutxes, no et dutxes, que això ja t'ha ficat dins el paquet, que costa, els llibres tenen 8 anys només, però jo no l'obligo a dutxar-se el dia del partit, el dia de l'entrenament, no, si no, no dormen. Doncs dius, clar, per adaptar una miqueta també, material, és a dir, han de portar una equipació correcta, no poden venir, però això, els nens i l'entrenador, no pot anar l'entrenador vestit de qualsevol manera, perquè si no ja és una imatge que ja no és la correcta. Això és cosa del club. Una altra de les coses que aprenen és el respecte. Han d'aprendre a respectar els companys, han d'aprendre a respectar l'entrenador, i l'entrenador s'ha de fer respectar. Però és un tema que s'aprèn de mutu. Jo t'ho dono a tu i tu m'ho dones a mi. El respecte és bàsic en qualsevol cosa de la vida. I en l'esport és on més s'entén. El respecte s'hauria d'entendre des de dalt de les grades, també. Jo recordo una frase que em va fer molta gràcia, que diu que els nens s'empenyen molt en assemblar-se als pares, malgrat nosaltres intentem donar-los educació. Però que acaben fent. Enteneu? Una altra cosa que aprenen quan fan esport és honestedat. Aprenen el seu mestre amb el company, a treballar, tot bé està, tot bé, perquè si jo treballo, treballes tu, a no fer trampes, perquè clar, si faig trampes, l'altre no fa trampes, i jo tinc avantatge, i el que hem d'ensenyar, això ho fa l'entrenador, el que ensenyem, no fan trampes, has de veure perquè si no, això és com no li costa aprendre, pues ara tampoc ho fem servir, però bueno. El companyisme, d'entendre que anem tots a una. Ara jo no dic perquè no vaig a muntar cavall aquesta setmana i jo vaig a fer no sé què. Però tot el partit perquè no em vull. Entendre que hem d'anar tots a una. Perquè el resultat acaba sent per tots. La complicitat, a nivell de dir què volem aconseguir, on volem arribar, això està com a nivell d'equip, és una altra cosa que aprens. A nivell d'estudis està exactament el mateix. Ara fan moltíssims treballs en grup. Aprenen a fer, jo faig la meva part de la feina, tu fas la teva, i és treball en grup. Ja sabem que la societat es dirigeix això. Un de molt important, la disciplina. Aquí els pares també estan més contents perquè aprenen una disciplina que és faig això, he d'aprendre a callar, he d'aprendre a escoltar, he d'aprendre a no protestar, he d'aprendre que no m'agrada el que em diuen però ho hauré de fer. És una ensenyança enorme la que l'esport dona en aquest aspecte. Aprendre a callar. Si costa. Quan anem a un joc costa bastant. Jo dic sempre l'última paraula. A la pista
això no poden fer això. S'acostuma a anar, que han de callar i que hi ha algú que ells s'hi donen les ordres. El tema de la gestió de les emocions és bàsic. La gestió de les emocions és una cosa que s'aprèn moltíssim fent bàsquet i qualsevol altre esport. Per què? Perquè pots guanyar, pots perdre, i s'ha de jugar tots, i no sé què, l'entrenador... Clar, i molts disgustos i moltes coses i ho he d'aprendre a gestionar. Per això estem els pares. En el cas dels pares, per dir, anem a veure, què passa? Parlem-ne. Què sents? Què no sents? Us has d'aprendre. Parlo amb el teu entrenador i ell et donarà un raonament. I això és el millor mecanisme. Els ensenyem a tenir diàleg, a gestionar les seves emocions. I per últim, el tema de l'equitat. Que és més complicada, i és que no té el mateix interès perquè una filla faci fort que perquè el faci el fill, que l'estimula, que l'obliga gairebé a fer-ho perquè forma part de la seva condició. La nena ja fa un dia de piscina, no n'hi ha prou. Esteu molt equivocats els que realment ho voleu pensar, que segur que no sou cap dels que esteu aquí, seguríssim que són els que no estan aquí, que s'han quedat a la porta, però ells necessiten fer tant o més esport per mi. Igual. És a dir, que s'havia de donar exactament. Teniu un fill i una filla a casa, he d'empènyer més el meu fill, però si els teniu, heu d'intentar que entenguin que allò és tant o més important que la seva classe de matemàtiques. I això ho hem de transmetre a nosaltres, amb el que realment creiem. I bueno, i això perquè li estic picant el camí. I contingut. Bueno, ho deixo aquí, vale? M'han anat desitjant coses, sí? I intentaré fer una síntesi, sí? I síntesi no us donarà. Jo el que intentaré parlar és o reflexionar al voltant d'això que es parla tant, que són els valors. Després intentaré parlar de tipologies de pares i mares que es mouen en el món esportiu i després deixar idees de quin hauria de ser el pare o la mare no ideal, però sí que aquells que haurien de comunicar. I vull començar amb una pregunta, que és si l'esport, i en concret el bàsquet, educa en valors. Això ho diu molt discutant. L'esport, per si, educa en valors. Doncs no del tot. No del tot. Primer de tot, hem d'entendre molt clarament què són els valors i després què és educar i quin és el paper que hi dona l'esport en aquest cas homes. Perquè els valors és un concepte molt etèric, molt general, és una idea i queda molt bé. Estic convençut que tots els estatuts, tots els clubs esportius del nostre país, si mira els estatuts posarà. Nosaltres ens preocupem per fomentar els valors de cooperació, respecte, esforç, i això queda molt bé. Però està allà dalt. I el que hem d'intentar és aquell ideal de cooperació, de respecte d'esforç, de quina forma això es concreta. I es pot concretar de dues formes. Es pot concretar d'una forma positiva, que si no els valors que ha comentat molt bé la Sílvia, que s'ha resseguit molt bé i ha donat actituds, o actituds o valors negatius. Sí? L'esport pot afavorir la cooperació o pot fomentar el guanyar a qualsevol preu. Però no és l'esport en si. El que realment desenvolupa això són els diferents agents que es troben involucrats en el món esportiu. L'entrenador, el propi jugador i els pares i les mares. És l'actitud d'aquests tres agents, sobretot, i de la filosofia que tingui el club i els mitjans de comunicació també tenen un pes important, sí que com una pluja fina iran donant diferents accions per arribar a aquell valor, ja sigui un valor positiu o ja sigui un valor negatiu. Sí?
I a partir d'aquí, en aquestes actituds i el paper que tenen els pares, jo voldria fer una mica de radiografia, és molt sintètica, dels diferents tipus de pares i mares que ens trobem en els camps esportius. El primer són aquells pares i aquelles mares, diguéssim, lluentes, que aquí segur, com va dir ja la Sílvia, no n'hi ha cap. Seguríssim. És aquell pare o aquella mare que quan el seu fill o la seva filla juga es dedica a insultar de forma constant a l'àrbitre. Posa polleres, ets un desgraciat, no ho has vist, pitjor si és una dona àrbitre. Aquí entrem, però aquí, bueno, ens deixa d'anar de molt llarg. Sí? Les mares i tot. Si no és una violència física, si no és una violència verbal cap a l'àrbitre o cap als pares d'aquí contrari. Això en el bàsquet, gràcies a Déu, no és una gaire de esport, futbol. Sí que es veu que la gent es baralla entre si, els pares. Estem parlant d'esport de nens petits, no d'alt rendiment, sinó de criatures petites. Jo això, els primers anys que vaig buscar el diari, passo pel camp de futbol i al·lucino. Si no hi passo. Ja com a teràpia ja hi passo. Aquests són els tipus de pares i mares. Després hi ha els que són els entrenadors. És aquell pare o aquella mare que des de dalt la grada es dedica a ser d'entrenador o d'entrenadora. No la passis, passa-la en aquell. No, bloqueja, no. Escolti'm, però no hi ha un entrenador o una entrenadora que s'ha d'ocupar d'això. Aquell nen, amb la informació que rep del seu pare o de la seva mare, diu, bueno, aquí crec en el meu pare o la meva mare, que són un referent, o l'entrenador, que em diu totalment el contrari. Després hi ha els pares i les mares més interessants, i això segur que no n'hi ha cap aquí. És aquell pare o aquella mare que es dedica a portar el nen al partit. A quina hora acabeu? A quarts de 12, a quarts de 12 aniré a buscar. O que se'n va al bar a prendre un cafè. El nano juga, sí, i quan ja acaba el partit ja ho ha acabat molt bé. Sí, i ho fet. Heu guanyat? O heu tornat a perdre. Són aquests pares és interessant. És important que el nen faci esport, però jo no m'involucro gens final. Va. Després els pares crítics o les mares crítiques són aquells que es dediquen de forma, jo crec que ja no a resseguir durant el partit les accions que fan els fills. No sé si diu scouting d'això. Sí? Bueno, fan pares i mares. Bueno, scouting és la cosa, que se segueixes tot allò. Però no des d'un punt de vista tècnic, sinó quan acaba el partit, escolta, tio, aquí és un percentatge molt baix de seguir, per tant aquí sí. L'apreto d'una forma que el nano diu, bueno, escolta, jo he anat a jugar un partit. Jo no m'hi he pagat en ella. Això ja és una cosa nova. No, això és una part. Com va marcar la bancària? Com va marcar la Martí? Sí, gairebé és un... I després hi ha els pares que he comentat en un moment. Nosaltres intentem amb els fills i les filles donar-los de mica en mica autonomia. Ells siguin capaços de desenvolupar-se per ells mateixos. Però jo me trobo encara mares i pares que nanos que tenen 12 anys, la mare o el pare, normalment és la mare, prepara la motxilla d'entrenaments, prepara la motxilla dels partits. Sí? I després ja hi ha, hosti, no, que el nano no es cansi portant la motxilla, ja la portaré jo, perquè el pobre nano és de molt aquesta motxilla. Clar, quin grau d'autonomia estem donant? Desperta que tens partit. Un nano de 14 anys, jo he de despertar perquè vagi a un partit. Sí, necessàriament sí. Però què he de fer nosaltres? De mica en mica hem de donar autonomia perquè responsabilitzi, aquest és un valor positiu, perquè sigui
i no ho dic de manera negatiu, sinó que mira els pares i les mares, els pares o les mares. I què fan? Fan tot el contrari del que fan la resta. És a dir, van en un sentit positiu, en un sentit d'educació, animen els seus fills, aplaudeixen les accions del seu fill o de l'equip contrari en el cas que faci una acció positiva. I aquí jo ho persegueixo una sèrie de qüestions que a mi serveixen com a pare, encara que sigui a l'hora de dir, escolta, mira, ho estàs fent bé això o estàs siguent un d'aquests tipus de pares, no? I em trepitjo a comentaris dels companys. Primer de tot, jo m'he de donar molt clar com entenc jo l'esport, quins són els valors que jo vull desenvolupar, que jo vull potenciar al meu fill o la meva filla. I el grup on jo poso el meu fill o la meva filla té aquests valors. Jo intento que el meu fill vagi en un club que es fomenti la participació, la cooperació, el respecte. O vaig en un club que intenta guanyar a qualsevol preu. Això és la primera pregunta. Si vaig en un club que el que interessa és guanyar, res més. I és el meu valor, ho faig molt bé. Però si vaig en un club com aquest, amb tots els valors positius, i el meu interès és només guanyar, o que el meu fill guanyi, i convertir-lo en una estrella, estic equivocat. La segona cosa és preguntar-li al fill. Jo soc un jugador de bàsquet. També. I el seu fill fa futbol. El seu fill fa tenis. Tu vaig intentar-ho, Vaig intentar-ho. Sí, però no va amb edat encara tampoc ho saben tot i les edat de mirar una miqueta. Però hi ha un moment en què el fill es pot emocionar. Jo no vull jugar. A mi no m'agrada jugar a futbol. O futbol o bàsquet, el que sigui. Però és el meu pare, la meva mare, que vol que jo jugui a futbol o bàsquet. I això és una tragèdia, perquè estem perdent el temps. Nanos de 5 anys a cap a futbol, que durant els partits es dediquen, perquè són molt petitons, que pots de jugar, es dediquen a jugar amb la sorra. I els pares i les mares molt nerviosos, sí, perquè ho veuen per la televisió, però si no és la part ho fan, piden posició. Jo dic, aquest és un altre món. És un món totalment aliè. Sí? La tercera és com actuen els partits. Soc un pare entrenador, un pare, diguéssim, violent, o una mare violenta, soc un desinteressat, o soc un pare que va allà a animar el meu fill i el meu equip, i no em poso, no trepitjo l'entrenador. Com actuo com acaba el partit? Li pregunto, he guanyat o he tornat a perdre i per quants? O li pregunto, tio, t'ho has passat bé? Què has après avui? Quina és la verbalització que tinc al meu fill o al meu fill? No us pot dir sinó a la televisió. Ara, d'aquí poc és el meu fort. I juga al Barça Madrid. Quan jo miro el partit del Barça Madrid de bàsquet, amb el meu fill al costat, jo estic comentant sobre els positius, de respecte, de tot això, però l'únic que faig és insultar l'àrbitre quan l'àrbitre fa una xiula, o insultar, o criticar qualsevol jugador de Real Madrid. Què està passant? El meu pare me diu que no t'has de portar bé, però jo, com estic en el partit, m'estic comportant de forma contrària perquè jo estic per la veritat. O sigui que l'any ha estat un caos absolut. Com participo en el club? Jo intento que el meu nen sigui un nano participatiu, que col·labori amb els altres. I jo, com a pare i com a mare, quan me diuen, escolta, per què no participes com a delegat? Hosti, no, tio, jo tinc que fer. Que és molt... No, faci un altre. Però jo, el meu fill, intento que col·labori. Sí, perquè col·labori per l'altre. Després podem parlar actuar. Com a relació amb l'entrenador i amb els altres pares, soc un pare o una mare
l'únic que faig criticar quan arriba el fill a casa l'entrenador és el l'entrenador s'ha equivocat. L'entrenador no en tinc èxit. T'hauria deixat jugar tu, perquè en els últims 20 minuts, sí, vull tu, va, sí. Quina és la meva actuació? Quina és la relació que jo estableixo amb l'entrenador i amb la resta de parts? Com gestiono les victòries? O sigui, quan hi ha la victòria del meu equip, quan el meu fill guanya, la meva filla guanya, a casa fem festa major. Però quan perden, bueno, és una crisi absoluta. Si és així, ho estem fent molt malament. Jo sempre recordo, jo jugava a bàsquet, i el meu entrenador, les coses que jo recordo més és que guanyéssim el partit, o quan perdíem o quan guanyava, de forma aleatòria, ens invitava a fer un menú. Sí. Sí. Clar, jo pensava, sí, però si no hem guanyat. Però és igual, o sigui, l'important no és tant la victòria o la derrota, sinó el passar-s'ho. Jo intento que el meu fill tingui el valor d'estar sa, de tenir una directiva. I tu com a pare o com a mare què fas quan arribes a treballar? Deixes la maleta, et poses assegut en el sofà, et relaxes, poses el comandament a distància i fas una vida molt activa mirant partits de futbol. Si tu intentes que el teu fill sigui actiu, tingui una vida sana, tu primer has de començar. Tampoc cal fer maratons, perquè això està sent molt de moda. Ara tothom està molt a fer maratons de mitjans, però no cal. És passar l'estona, el temps lliure al meu fill, o a tota la teva filla, i passar-ho bé conjuntament. Ja vaig acabant, Com a tema, a vegades hi ha gent que m'ha dit, escolta, cadascú que intenta desenvolupar valors positius, sobretot relacionats amb el joc net, és que tu no vols guanyar. I dic, no. Guanyar o jugar net no és o guanyo o jugo net. Són complements que han de tenir el seu equilibri, perquè ara jo recordo un any, tu jugues a comissió, sempre i quan vagi guanyant. Si és un equip molt complicat o estem en una final, aquí no. Vale? Aquí ja podem insultar i podem fer el que ens la gana perquè és un partit molt important. Quan nosaltres juguem a guanyar. Això està claríssim. Ara, no anem a guanyar a qualsevol preu. I els pares i les mares, tots, haurien de tindre aquesta idea. El nano va guanyar, però també va passar-s'ho bé, també va a relacionar-se, també va a esforçar-se, també va a guanyar en autonomia, i no només aquest element que és guanyar. Sí? I posats a triar i vaig triar el bàsquet. I clar que no hem tingut cap opció que vaig a futbol, perquè als 6 anys només pot treballar. Però perquè jo pensava que a mi m'havia ajudat molt. Sí, és que jo ara us contesto perquè és una mica el que estava dient. Jo, el meu fill el vaig posar a jugar a bàsquet també. Perquè jo vaig veure que no, si només que li dic em toca! M'has entès? I la seva tipus de relació no funcionava amb un esport d'equip. Ell és un esport individual, el que li va amb ell, i
Si la caga ell, si ho fa bé ell i tal, perquè és el seu tarannà. Clar, jo la cagaria segur si estic a jugar a bàsquet, perquè donaria pel tac a la resta dels companys tota l'estona. M'entens? Les nenes juguen a bàsquet perquè tenen 8 anys i perquè elles jugarien a futbol, evidentment. Elles jugarien a futbol, però per què? Jo tinc una nena que em diu que ella vol ser un nen, perquè vol fer esport. Ah, és un altre tema aquest, Dic, home, no pot ser una nena, pot ser esport igualment. No, perquè és que m'hi vull dedicar a això. Mira, que té una mare que es dedica a això i que porto, m'enteneu, però ella que veu que les nenes i no fa res, que ella vol jugar a futbol. Per què? Perquè el col·le que fan que durant s'han d'organitzar-se, jo no t'ho dic com poden jugar, perquè jugar al principi pilot, tot allà al mig, i vol jugar, doncs d'acord, tu ara jugues a bàsquet, perquè és un plantejament diferent, perquè té més valor, perquè he anat als camps de futbol a tensionar-me de què passa i vaig marxar corrent, i més sent una nena, i jo ara si d'aquí 2 anys que ja tindrà més seny, un seny diferent, segueix jugant més a futbol, ja seré, i després ella ja podrà decidir. Igual que ara no decideix que es posa al matí quan s'ha de vestir, perquè no en té prou encara, bueno, ja ho intenta, doncs fa l'esport que jo crec que, i per les actituds que pot tenir, però ja s'estarà a fundar. No, jo dic un apunt, però vull dir passar. No és el futbol o el bàsquet o l'handbol qui desenvolupa valors. És els pares, l'entorn de pares, els entrenadors, la formació que tenen els entrenadors, la filosofia del club, sí? I els projectes comunicats. I també la història. És a dir, jo recordo un club de futbol que unes nenes volien jugar, es diuen els juvenils. És la història. Sí, perquè clar, el futbol només és per senyores. Les senyores van fer natació sincronitzada i van fer gimnàstica rítmica. El club que juga al moment no hi ha una nena de futbol. De futbol. Bueno, això és... Ara no. Sí, però normalment els nens que van a aquesta matèria, com que una cosa més que la resta, són molt més bones que... Jo de tota manera, de guiar-me en aquest esport, jo per exemple jo estic tenis taula i la meva dona està tenis taula i els meus fills van començar fent futbol escolar, no ens agradava l'ambient del futbol, van canviar, van fer tenis, després ara actualment estan jugant tots dos handbol. Jo crec que el que és important és que facin alguna cosa i com bé apuntava ella, crec que arriba un punt en el qual s'han de decidir pel que més els agrada. Probablement durant aquest procés aprendran això, aprendran tota una sèrie de coses. Sí que és important que on els posis, sàpigues on els posis i com els poses. Perquè jo, per exemple, el meu fill moriria de ganes i a més té cos i té la manera de fer, ara estan en aquella edat de que tots dos són bastant destres i podrien fer, jo crec que qualsevol esport, però no tenen encara la capacitat de poder decidir, perquè un té 11 anys i l'altre en té 9. Per tant, doncs, ara encara els queda una miqueta més en el sentit de després poder-se decidir. I em vaig negar en rotund de moment d'apuntar-los al futbol, per veure l'ambient que hi ha aquí, no, de moment no, perquè tothom es pensa que té el Messi o tothom es pensa que té, no sé, vinga i posa la cama i no sé què, jo això sí que ja no. I això que dèieu de l'animació i dels tipus de pares, crec que de la mateixa manera que hem gravat aquesta conferència, fora bo que es gravés alguna vegada l'animació d'un partit. I seria impressionant la gent com perd els text. Perquè jo vaig estar a les 12 hores d'handbol aquest cap de setmana i jo soc dels que ja un parell de cap de setmana al mes que viatjo i estic fora treballant i veig pocs partits, però quan hi vaig soc dels que, tu te rellisca, no, jo aplaudeixo i si marca una marca l'altra, com bé dèieu, vull dir, que ho he viscut això i penso que no puc. Ara això sí, clar, estic al costat. I és que em poso nerviós només de... no és això, tira. Escolta, no tracta d'això, relaxa, que som petits, tu no podem, que ja, això sí que... I de cop i volta s'aixeca, no, escolta, ho estàs fent ella, collons, nano, l'àrbitre, que tal, que no sé... A veure, però... I això la gent no reconeixeria, jo crec que perden completament el nord. Això també seria educació, Penso que d'alguna manera
crec que estaria molt bé, de tant en tant, de poder... Jo no veig els partits des d'un altre lloc, No, home, no ho faig, m'ha dit una miqueta i clar, jo sobre... Què li ensenyo? Res, no li ensenyo matemàtiques tampoc, perquè el mecanisme que tenen de fer matemàtiques no és el mateix que feia jo. Per tant, em diu que per dividir fiquen aquella ratlla que jo, ho diu la professora, i la meva confiança en la professora, i la meva confiança en l'entrenadora, que porten, jo animo. Jo us votaria, no, tira bé, passa bé, Jo vaig a deixar felicitar l'àrea, Tenim moltes persones. Has dit una cosa, com confiança en l'entrenador. Jo ho relacionaria una mica amb el perfil de pares que heu exposat. Crec que hi ha un perfil de pares que hem sigut sempre, el violent, el que va entrenador, però hi ha un perfil de pare que l'experiència demostra que en aquests últims anys s'ha anat augmentant molt, que és el protector. I que aquesta protecció que li donen al nano afecta molt la confiança, és a dir, evidentment ells desconfien de l'entrenador i aquesta protecció fa que el nano acabi també desconfiant de l'entrenador. I penso que és una cosa, els perfils aquests del pare entrenador, que ja ha sigut sempre, però aquest grau de protecció que hi ha ara cap a la canalla, que evidentment ens afecta llavors a les estructures dels clubs, perquè els pares no s'acaben de fiar de l'entrenador, no s'acaben de fiar de... Penso que ha canviat molt en els últims anys, i suposo que moltes vegades fa de manera inconscient, no? Perquè acaba afectant a la confiança que hi genera el nano amb el seu entrenador. Sí, perquè evidentment el nivell de confiança és del pare, o la mare, o els pares, i evidentment aquesta falta de confiança s'acaba reflectant amb el nen. I després una qüestió només. Us sembla correcte, és bo que els pares vagin a veure cada cap de setmana els partits dels nanos? Sí, perquè necessiten que els diguis, que els estimulis, que allò que tot aquell esport que han fet durant la setmana, aquests 2 dies d'entrenament o 3 que han tingut, veus, has pogut fer això, has pogut fer allò, i l'has d'estimular, no? És com quan fa un concert de piano o el que sigui, vas allà i veus el bé que ho han fet i ells ho volen. Només faltaria, si no hi vas es posen dels nervis. Aquesta línia, per exemple, al Barça, al futbol, ja demana als pares que tenen prohibit, evidentment, anar als entrenaments. I aconsella que de tant en quant s'hi poden estar tirant un partit. Aquesta línia Jo no dic que si juguen els 30 partits de l'any els pares hi vagin 20 partits o 22 partits, però la sensació una mica és que segurament els pares també és un temps que poden aprofitar per fer altres coses. Vull dir, no cal estar, no sé, és una reflexió, una mica polèmica, no sé, però... Jo que m'ho havia plantejat, clar, si després vas allà i vas a veure el partit i no t'impliques, vas a veure el partit perquè amb ells els fa il·lusió. És una cosa que van a fer, que en realitat, clar, quan són més petits realment ho fan per tu com aquell tio, com s'entén tu que dius, mira què he fet, i llavors fan un dibuix, mira què he fet, doncs una mica intenten, has vist que la pilota entre les cames, has vist que se senten a gust, però tu has de recordar que ho sent molt bé, clar, si el teu punt és de pitjar i d'allò, millor que li vaig, evidentment. Ara, els entrenaments és un altre tema, jo això els pares que estan allà tot el dia veient els entrenaments, a no ser que visquin molt lluny i hagi d'anar i tornar i t'hagin d'esperar, que això sí que ho entenc, m'entens? Però vaig ficar relació amb algun altre pare i tal, però si no, jo no ho veig pas. Jo personalment, l'opinió dels altres no, jo hi vaig un perquè els he de portar. No, però ja són... Jo crec que en els partits sí que és interessant amb la posició de pare d'entrenador, sí? Perquè tu li dones un valor a aquella activitat que fa i ell veu que sí? Aquella hora i mitja o 2 hores que tu podies estar anant a jugar tenis amb els teus companys, sí? Doncs el destines veient una activitat que el teu fill de filles està desenvolupant, està fent, sí? Altra cosa és si tu no pots anar perquè estàs treballant, per tant, això també ho sap, el pare no pot venir perquè treballa i no passa absolutament res, però si tens la possibilitat, jo considero que sí.
No sé, jo no dic que no hi vagi, no? No, hi vagi sempre. Que no hi vagi sempre. No sé, no... Hi ha una rotació. No hi vagi no perquè és que s'ha d'igualar, perquè si pots nervis ja... Poder inclús li tenen una mica d'importància, no anant-hi sempre, no sé, evidentment, llavors depèn del perfil de pare que tinguis. Però no té importància, no? No té importància? No sé. També té importància, Jo... És una activitat que pots anar, jo me la tenia bona vegada que va portant un examen perquè aquí sobre els meus pares, no? Quina actitud tenen? Clar que hi ha uns valors que tu els veuràs o no. Com surts després d'aquest petit, tu molt emprenyat, ningú va entendre, que, clar, jo és que la part educadora hi serà potser el que vegis que passa, també. Jo inicialment, almenys sí que és bo. Quan nosaltres cada cop som més grans, tampoc no cal que vagis. No, amb petits poder, evidentment, és més normal, perquè no se les has de portar, les de vigilar. I I em referia ja a partir d'això, de 14, de 15 anys. No cal que això, si permets, és com allò, si estàs molt enamorat i dius a la teva parella que l'estimes molt, cada dos partits que diguin que l'estimes, al final la noia et diu, no cal que m'ho diguis sempre, perquè si m'ho dius sempre, al final ja perd la força aquest concepte, sí, de que m'estimes, no? Per tant, només que m'ho diguis de tant en tant, ja fa el mateix efecte que quan abans ho deies allò full time. Per això és el mateix, és a dir, quan nosaltres som petits, és bo, sí, anar-hi sempre. Quan nosaltres vam fer més gran, aquest element d'autonomia, sí, que comentàvem, sí, doncs, anem-los canviant. Jo, quan sentia parlar abans del company que ha intervingut sobre l'assistència dels pares als entrenaments, sí que tinc la visió cada vegada més de que personalment és bo de no estar als entrenos. I ho dic per mi mateix, no? Jo quan em pregunto per què estic allà, o no per què, sinó per a què, no? Doncs segurament serà per alguna cosa meva, no per al meu fill. Per tant, el meu fill no necessita que jo estigui un entreno, no necessita que jo... però segurament necessita el meu alè, el reforç positiu, el molt bé, o una crítica de dir, escolta, jo crec que pots tirar més tu mateix, si vols estar aquí, però una crítica amb calma, sense un retret, no? I llavors, amb aquest pare crític contínuament, o pare entrenador, doncs realment que està observant què passa als entrenos, jo crec que pot passar i que tots els que juguen a bàsquet alguna vegada tendeixes a poder caure amb el per què l'entrenador fa això? Doncs això és fàcil, però al cap i a la fi jo penso que l'espai s'ha de preservar de l'entrenador i els jugadors i hem de ser curosos amb això. Jo crec que el club també ha d'afavorir això d'alguna manera, entenent que també s'ha de fer pedagogia dintre amb els propis pares que estem portant els nens a un club determinat que té uns valors, que té una línia, una filosofia. I segurament no agrada, perquè jo he estat dels que agrada molt i després ja veient que això no funcionava i dic, no, millor que deixar-ho. I alguna vegada sí, m'hi passo, però jo crec més aviat que vaig per mi que no per ell. Això és una mica la reflexió del company que parla. Diu que és la història aquesta i que realment l'entrenador li doni l'autoritat que té, com si fos un mestre, per dir-ho d'una manera, perquè diu la importància que tu a casa comences a criticar l'entrenador, s'acaba la història. Però tu aquí s'ha de predicar amb l'exemple. Si quan et veuen a tu, et veuen a aquesta actitud, veient un partit que ja estàs cridant, que ja estàs perdent tota la credibilitat, perquè estàs donant un valor molt dolent a l'entrenador, a qui sigui, i veuen amb aquesta actitud negativa malament rai. Has de ser sempre, has de ser coherent amb els teus actes. Jo crec que predicar amb l'exemple diu molt el que veuen també a casa, els valors es mamen a casa. I de fet no és així. Són coses que dius, ostres, això ho fem a casa i també ho faig en l'equip, o al revés, escolta, en l'equip ja em fan fer això, ja em fan fer allò. Vull dir, de ben segur que després només cal extrapolar una miqueta més, no? I perdoneu, per acabar, el tema dels aprenentatges que es poden fer de la gestió de les emocions que heu parlat, per mi és fonamental. Un nen pot ser que sigui una entrenadora vegada, o que no va amb ell. Doncs el nen ha de poder dir o callo, o trio, o marxo, o explico al meu pare, o m'hi enfronto i explico amb l'entrenador, no m'agrada que em cridis,
o m'estimo més que m'ho diguis d'una altra manera. Clar, això hem d'estar alerta i escoltar molt. Sí, és veritat, una escolta activa és necessària, però també que el nano pugui ser autònom en aquest moment per dir, home, si veus que pateix i ja no volen els entrenadors alerta, però aquest aprenentatge és fonamental i de vegades no deixem que tinguin aprenentatges quan estem a sobre. No, jo era perquè quan dèieu això de quan som més grans no anar a tots els partits, en què influeix negativament perquè jo soc jugadora i a mi els meus pares m'havien vingut a veure tots els partits i no he tingut cap problema. No has de dir cap. A veure, creo que normalment no veig una negativitat. No és el petit sempre, quan és gran si no hi vas de tant en tant no passa res. O sigui, el nano quan té aquells 15 anys no viu de la mateixa manera que aquell nano quan té 6 o 7 i el seu pare no hi va perquè se'n va amb els seus amics no es viu de la mateixa manera. No es viu de la mateixa manera i això ho ha comentat molt bé. No necessita que li estàs donant importància en aquells entrenaments i en aquella manera de fer per demostrar-ho el cap de setmana, perquè el cap de matí és com si fos un examen i després quan arriba el dia de l'examen no t'hi presentes. Ni tu ni ell, no? Ni ell perquè diu no, és que tinc coses a fer i tu perquè dius, jo escolta, vull dir, segurament quan petit doncs això sí que jo abans ho comentava també de dir, quan jo no hi vaig és perquè estic de viatge, però tinc un nen o una nena i juguen a l'edat diferent i juguen a llocs diferents. Ells es porten a compte, en el sentit de dir, avui toca que vaig amb el pare, jo, escolta, que avui toca la mare, tal, vull dir, d'alguna manera ho valoren, no? Ho valoren. I una altra cosa, aprofito per dir que encara que s'hi treballi, que soc conscient que s'hi treballa, però la igualtat entre homes i dones no hi és a cap club. I això és una feina que teniu i que crec que entenc que ja us hi dediqueu, però que s'ha de fer molt bé. I també des dels mitjans de comunicació, perquè doneu molta importància a un grup de nois que han quedat quart, i en canvi un grup de nois ha anat primer i no sé. I llavors, penso que entre tots sí que tindríem d'intentar perquè les nenes se senten la meva va preguntar que si les noies grans no jugaven mai a bàsquet perquè no surt mai per la tele. La meva opció més encara que jo no hi estic d'acord, però tenim internet a la pàgina web del club que ha perseguit el equips masculins i femenins i no hi ha molt desequilibri, no? Quants hi ha de masculins i femenins? A veure, encara hi ha desigualtat, però ara sí que estem a 13. Vull dir que aquí, vaja, jo per això L'altre dia vaig veure, estan sortint les 50 o 100 fotos d'esports millors de dones aquí. Sí. No, perquè les dones quan sortim en els diaris és per un tema de polèmica. O ens hem estirat els cabells o portem pantalons més apretats, més llistats o col·lectats. I no m'estireu de la llengua perquè això no seguiràs les lligues de futbol de bàsquet i no estem tindrant tant un ressò a les lligues, però sí que és veritat que moltes vegades quan és una cosa destacada surt i marxa molt bé. Hem preparat una taula sobre l'esport femení amb el jugador de futbol que encara campionat de Sabadell, el Gac de campió de Catalunya, però també la Clàudia Galícia que va quedar campiona de la Lliga. Tot i que són unes coses
ja li tocarà als 12 de decidir-se, perquè ja no pot jugar i ja està considerat igual. Com ella n'hi ha una altra, són dos noies que juguen a la final, no tinc cap mena de problema, al contrari. I no, m'entens el que vull dir? En aquest sentit, t'entenc perfectament. No deia ni No, t'entenc perfectament, mira, que t'ha una de les Paula García, que estava al Barça femení, han guanyat la Lliga en el camp de l'Atlètic Bilbao, a l'últim partit. O sigui que té raó que tu parla del Barça femení quan guanya la Lliga, però no repassa de la Sí, estic d'acord. Hi havia pràcticament 30.000 persones Sí, perquè 30.000 persones al camp de l'Atlètic Bilbao i van sortir a aplaudir a l'Atlètic Bilbao perquè havien fet una temporada increïble a l'Atlètic Bilbao i justament empatant a guanyant i a guanyar la Lliga i el Barça va anar allà per guanyar davant de 30.000 persones, que no és habitual, aquí juguen a la ciutat esportiva i com a molt hi posin 1.000 persones que arriben una vegada i no arriben ni a 50.000. No, vull dir que si juguen un partit d'aquest important, igual el dia que van jugar contra aquestes van posar 100, 200 persones, vull dir que en aquest sentit cada vegada més penso que tothom hi ha de contribuir en aquest sentit, evidentment que els mitjans de comunicació tenen un paper important, però bueno, que és plegat, també és cert que ara ja més dones que fan esport, en aquest sentit. Vull dir que abans potser això tampoc no es tenia clar, com bé apuntava ella, de dir, ostres, no, és que els noies no han de fer esport, és que és molt important fer esport, tant els nois com les noies. Vull dir que en aquest sentit també té més clar això, semblava que la noia ja no tenia que dedicar a una altra cosa, no havia de fer esport, vull dir que en aquest sentit ja s'ha evolucionat. Això sí que cal evolucionar un moment, cert, que l'esport femení encara no està considerat com una esportiva, evidentment, està clar. Sí, tinc una pregunta pel Carles Ventura. Bàsicament perquè és el que ha fet una enumeració de les actituds dels pares. A més, també he trobat molt interessant les vostres posicions, però us heu centrat en els esportistes, en els nens, i en la teva enumeració de les actituds dels pares he vist que en general no provoquen cap reacció en els altres pares, digues com vulguis, digues crític desinteressat, sobreprotector, és el teu problema, excepte una actitud, que és la primera que has dit dels pares violents contra l'àrbit o contra l'equip contrari o contra determinats aspectes d'agressió i d'això. Jo m'he sentit vergonya aliena d'algunes, com a pare d'una noia de bàsquet, doncs no patim massa aquests ambients, no? Però quan n'hi ha no saps ben bé què fer, no saps ben bé quina és la resposta que aquest senyor mereixeria, o aquesta senyora, i quina resposta que tampoc posi en perill, diguéssim, el que el teu nen vegi que tu fas, no? Algunes vegades al final del partit jo m'he apropat a aquest pare i li he dit sempre ets aquí o no sé, és el vostre habitual comportament, però durant el partit hi ha alguna cosa que tu recomanaries, diguéssim? Un dels majors problemes que tenen els grups és aquest tipus de pares, sobretot els pares, qui ha de, i no hi ha fórmules màgiques, no hi ha una recepta que dius, jo li puc dir, si feu això, funcionarà. No vull explicar-ho d'aquesta manera. Però sí que dins de l'estructura del club sí que hauria d'haver-hi un protocol de gestió d'aquests pares i mares. Que un primer nivell pot ser el delegat, un pare delegat aquí, que no a nivell públic, sinó de forma privada, se li pot dir, escolta, que hi ha vegades segur que ho fas a fi de bé, però no hauries de... perquè et poses molt nerviós. Jo ho he provat, Sí? No, ho he provat amb un tema de racisme. Jo vaig patir d'11 anys, un valor, que jo vaig dir, vosaltres creieu que jo de la puta, negra, no sé què, tal... A patir com i tant? Sí, amb un nen d'11 anys i tal, i així, però és que deixen a la cama, jo vol dir que deixen a la cama. Sí, i no va haver-hi manera, i al final vaig dir, pues entenc que aplaudiu el racisme, tu tens un gilipolles, no sé què, endavant, deixem-ho aquí. Jo crec que la meva experiència és oblidar-lo. Oblidar-lo. Sí, però això fa molt mal al nen que està allà. Jo, la jerarquia, és a dir, el pare ho ha intentat, el delegat, diguéssim, d'equip,
passem al segon nivell, el coordinador o la coordinadora del club no funciona, anem amb el botó de junta. Jo he fet una carta a la Federació Catalana. En aquest moment ja, quan arribes de dalt de tot i no què passa? Què passa? Jo et puc dir que jo conec els júniors de Sant Cugat, de futbol, i han fet ells, perquè això no passi, han fet com una espècie d'estatut on els pares, quan tenen el fill, signen que en cas de que passi una cosa d'aquestes que està molt establerta, queda expulsat temporalment a aquell pare dels partits i de tot. I si tu firmes, però tu estàs càrrec dels teus pares, no estàs càrrec dels altres. Ells firmen i firmes, però no firmes el teu fill pot estar d'allò. Si ho firmes és que estàs d'acord i està. Va ser un tema de fills, Sí, no hi ha fórmules d'allò. Hi ha un club, jo recordo que de l'ús, que és el Magaret de Camp. Sí, que és el que s'encarrega. Si algú fa molt d'allò, se l'invita a marxar. Sí? Clar, te pots trobar amb gent que a mi què m'has de dir tu de que jo hagi de marxar, jo hagi de veure els partits dels dos nanos i fa coses. Sí, pots trobar. I de vegades pensar-nos o de coses. És horrorós perquè jo vaig agafar aquest nano, vaig acompanyar la que encara hi ha... Però que te pagas por esto, no sé què tal, no es pot reunir. Jo us puc explicar una experiència personal d'un pare d'una jugadora meva, que la poca jugadora estava desquiciada i el pare era l'escàndol, cansat. I al final jo li vaig dir, saps què vaig dir al teu pare? Digues, mira pare, jo demà aniré a la teva feina i faré exactament el mateix que tu estàs fent a la meva. Va funcionar, I va dir no? No, va funcionar. Va funcionar que va fer pare i no li va agafar més partit teu. Ja, però val més això perquè la jugadora de veritat que a més és una jugadora que actualment està jugant a Divisió d'Honor. Actualment està jugant a Divisió d'Honor i la tenia que era horrorós, perquè clar, jo no podia fer res allà. Sí, el Barça ha jugat i allà s'ha acabat calladet i no ha fet res, però que va aprendre. Però clar, la filla li va dir això, jo vindré a la teva feina i el que tu fas a la meva faré jo. Jo li dic molt clar al meu fill, tu si fas que el ridícul vindré amb calces a la teva classe. La imatge ja a l'espatlla, però fas això. No ho pensaves això. Mira, hola. No hi és així, Nosaltres, deixeu comentar, en base a això que estem comentant, una de les coses que estem treballant des de la Junta és amb un codi ètic que involucra no només els jugadors, sinó els entrenadors, els pares i inclús els equips contraris. A l'hora de relacionar-nos amb els equips contraris, nosaltres estem treballant que no és que tinguem problemes excessius de comportaments a reglada, ni molt menys, vull dir, no perquè tinguem pares violents, però sí que a vegades algunes actituds que són a corregir. Les nostres, sobretot els equips contraris, però algunes nostres. El que passa que sí que... Perdó, no sé si m'ho justament que el tema dels jugadors i el tema d'entrenadors, que a vegades també hi ha moments que hi ha jugadors que també es converteixen en violents. Els clubs tenim moltes eines i ens han sortit bé. El president parla del director tècnic, parla de l'entrenador, del directiu, i amb els entrenadors, a vegades era un entrenador que està sancionat i no sé què, però la multa, per exemple, la paga l'entrenador, evidentment. Però que el tema dels pares realment és molt més complicat. Sí que és veritat que els partits que nosaltres juguem aquí a casa, doncs sí que intentem, els que som presents al dissabte al matí o a la tarda, per anar-ho des de la pista com a delegats de camp o com a que ens coneixen des del temps. Quan som aquí contrari, doncs també intentem. Això fa, si no estuvieres dient tots dos, fa 15 dies, dissabte, un partit també, un àrbit que poder no pitava bé, jo no ho sé, poder no feia premi, només petit que juga a bàsquet, poder no feia bé, però van començar a posar nerviós i llavors jo ho feia malament de veritat, perquè van posar nerviós. I, com a mínim, algú des de baix de la pista, tranquil·litat, només no deixes tranquil·litat, però no ho fas preferent. No s'aprenent també. Sobretot perquè eren nens molt petits, no? I justament els contraris.
bàsquet... Jo demano disculpes si amb el futbol, perquè realment s'han deixat pes, però sí que és cert que és un temperament no sé si el diu, però el futbol... El mas no pot fabricar el futbol. el futbol i el bàsquet. Jo et demano disculpes, perquè tu no ets el futbol, I jo també soc jugadora de futbol. A les veteranes d'aquí, vull dir que... Bueno, jo tornant una mica del tema de les noies, que és el que més em dedico jo, li volia preguntar a la Sílvia, que abans ha fet una petita referència, amb el tema de què motiva, per exemple, què motiva les noies o jugadores una mica d'èlit a seguir fent bàsquet, i perquè clar, les nenes petites no tenen el referent de la NBA, de la CB, tot això no tenen. Jo per l'experiència no marca. No tenen i tampoc el busquen massa, també t'ho diria. I llavors, la pregunta és, quan són petites més o menys es motiven amb el joc, han passat-s'ho bé, amb el joc en si, no? Però quan són una mica més grans, que tenen altres ofertes, altres possibilitats de fer, altres ofertes de lleure, què les fa, què les anima o quina motivació tenen per seguir jugar a bàsquet, no? Dedicant-hi moltes hores i sacrificant molt temps quan veuen que més amunt no tenen massa referents a què poden aconseguir ni què poden fer més enllà. Mira, jo et diré que és el reconeixement. Les dones ens té molt que ens reconeguin, i tu també. I això és el que fa ja poquíssim. Fins i tot a vegades amb els mateixos entrenadors. No tenen prou reconeixement, el sacrifici que s'ha de fer, que ja no és un sacrifici, sinó que és ja no tens aquest reconeixement, és quan de seguida desisteixes i plegues o que no et portes bé amb les companyes que tens en el grup, o quan qualsevol cosa que ens estabilitzi emocionalment, que sobre no tens reconeixement i a sobre no t'ho passes bé, és quan decideixen les noies que tens entrenant tu, per exemple, juguen per... És diferent. Pensa que elles és un centre d'alt rendiment. Vull dir que ja, quan tu prens la decisió de marxar de casa teva, amb els teus pares, però la decisió teva, i ja saps que tens l'opció de ser a dalt de tot, perquè tens més números, perquè et donen una beca, perquè inverteixen en tu, la capacitat d'esforç ja l'he reconeguda. Ja tens aquella opció, hi ha molt més reconeixement, per tant aquesta part ja està implícita. I d'aquestes moltes guanyaran diners, no molt, però el suficient com per tenir una gran experiència, tenir una vivència que les obligaran tots els aspectes i podran estudiar. I coneixeran món, i veuran coses, i competiran i faran allò que realment els agrada. Ho tenen, el problema més aviat és quan tenen 15-17 anys i no tenen això. L'entrenador ha de ser una peça fonamental. Si l'entrenador, els pares i les mares, donen reconeixement d'aquell esforç que s'està fent, donen suport, fan que gaudeixin d'aquell moment, no marxaran. La que marxa és perquè el nivell d'exigència que li poses és algo que ella no pot superar, el qual se sent col·lapsada, o que les companyes no hi ha tot aquest cerebros que hem parlat abans i se senten que no formen part del grup. Si tot això funciona, les noies no pleguen. Si una d'aquestes coses no funciona bé, no se senten tant amb l'obligació de dir se'n van a córrer. El que tenim que fer, i per no tenir unes obligacions fixes no estàs en un equip amb les coses per córrer, ara te la gana quan tu vols i fas quan tu vols, ja està. En canvi els homes abans es reuniran tots junts, és una excepció normalment, però tots es reuneixen dissabte a la tarda, diumenge no sé què, i fan la petxalleta perquè ho necessiten més. Nosaltres ens hem d'organitzar, a vegades més i hem d'anar més. Tinc mitja hora al menjar córrer. No, és el covard, no córrer, diuen? No sé si, de totes maneres, és una pregunta que es fa a tothom, perquè la davallada més gran de fitxes amb bàsquet femení just està en aquestes edats. I si tu parles amb elles, és això. Entrar trobant nenes que vulguin jugar a bàsquet, o sigui, que vulguin fer esport costa, que vulguin jugar a bàsquet costa a mi.
mantenir les... No estan reconegudes tampoc per haver de fer, perquè a casa tampoc diuen, no vols saber que no facis res, mentre estàs quan has estat... A més no tenen, jo torno a dir, els nens tenen la referència del Gasol, de la NBA, no sé què, tenen ídols, i les nenes no tenen aquest ídol esportiu, llavors... Sí, tenen els nois, sí. Bueno, tenen les models, o tenen les actrius de cine, o la Rihanna, i altres coses, no? Jo penso que no ens costa més que vagin mantinguent la pràctica esportiva al llarg dels anys, no? Perquè... Però segueixo dient que si estan reconegudes encara que no tinguin ídols, jugaran. Estem acostumats a no tenir un ídol, per tant, treballarem igual. Tot i això, el que és el volum de llicències, hi ha una estabilitat absoluta en bàsquet femení. En bàsquet femení actualment hi ha un volum de llicències que estan voltant els 17-18.000 a Catalunya. Tenim 77.000 llicències, 17-18.000 són bàsquet femení. I això s'ha mantingut en aquests últims anys, perquè hi havia una sensació que això anava baixant, això que altres esports han pujat molt, com el voleibol, com el futbol, està tirant molt i el bàsquet s'està mantinguent. El que sí que les dades demostren és que al bàsquet hi ha una pujada que va al mini infantil, a cadet baixa hi ha una davallada molt important a júnior i després en sènior hi ha el tema acumulat que torna a pujar, no? Que hi ha el tema acumulat, no? Però en quant al número de llicències, veus que on hi ha la davallada important és a la júnior. Aquí s'ha d'analitzar què troben, quines alternatives hi ha a les noies d'aquestes edats que fa que baixi d'aquesta manera, no? Però la problemàtica, el que deu dir, jo no veig tant com amb la iniciació, que el bàsquet sí que és una alternativa, tot i que hem fet esport, però és la continuïtat, perquè puja i fa una davallada molt, molt marcada en júnior. Si fixeu i mireu la competició júnior és on hi ha menys. I parat a cantó, els referents que pot haver-hi, i per exemple el tema del segle XXI, que és un referent molt important, que no és conegut al segle XXI, però és un referent molt important, doncs s'ha de tenir en compte que ara hi ha hagut la final de la Lliga Femenina entre el Castelleria i el Ribes, hi havia 6 jugadores formades al segle XXI, de les ja, 6 jugadores. Estem parlant de 6 jugadores de 24, home, és un percentatge molt alt, no? I el qual, però és una feina que en bàsquet femení no s'acaba de veure. El segle XXI està donant molts i molts èxits al bàsquet estatal, evidentment, no? Altra cosa, podem començar a parlar perquè no estan aquí a Catalunya, perquè se'n van, i etcètera. Molt bé, doncs si us sembla, ja comença una miqueta d'agrair-vos realitzant la vostra assistència. Si m'ho permeteu, en Xavi, una federació de bàsquet, en coneixeu expresidentes del club. I gràcies a tots i us esperem el proper any que tindrem una nova xerrada aquí. Vale? Gracias.